Bé, doncs, bona tarda, perdoneu el molt retard. Ara el que exposaran els companys i les companyes és la conferència municipalista, el tema d'un model de seguretat de proximitat de drets i llibertats. Començaran encarant la pregunta de necessitem una proposta pròpia. Ho farà l'Eva Pous, membre d'Alerta Solidària, l'organització antirepressiva, i l'Enric Sori, que és regidor de la CUP a Sant Celoni. A la contra, no? I per tant ara és com un espai nou en què hem de començar a construir alternatives a les que realment ara ens trobàvem fins ara, no? Resulta bastant contradictori, no? De vegades els plantejaments en què ens trobem, no? I fins i tot els llocs on s'ha hagut d'entrar a governar, doncs s'han trobat diferents problemes de gestió i també de coneixements pròpiament, no? A l'hora d'elaborar un model pròpiament de seguretat, entenem que no és vàlid els models que fins ara han estat existint, no? En què directament es parla de seguretat estrictament en termes de policia i no es parla en un concepte general que és realment el que cal quan es parla de seguretat. Un petit exemple, no? Que potser és el que com a mínim ara ens trobem com a més envergadura, és el cas de Barcelona, on està fent el que és el pla director, el pla de seguretat, en base a una sèrie d'enquestes, no? Llavors tu quan analitzes aquestes dades que de cop i volta trobes, veus que hi ha diferents punts en què manca el discurs, no? I per tant l'anàlisi i també les propostes que faríem nosaltres a l'hora d'abordar el tema de seguretat. Sovint ens trobem que no hi ha perspectives de gènere, no es parla en termes de diferenciació entre què és la víctima en general i què és una víctima en condició de gènere, i alhora també es parla sempre de les mesures policials sense tenir en compte altres coses que podrien ser, doncs, com un pla urbanístic o canviar petits usos i començar a transformar la mentalitat de la gent. Llavors molts cops ens trobem en què quan parlem del model de seguretat hi ha una limitació a l'hora d'analitzar la situació, però que és resultat també d'aquesta societat amb la que de moment formem part, no? Llavors, com a propostes, no, nosaltres entenem que tot el que és seguretat s'ha de tractar de forma transversal en diferents eixos. O sigui, no es pot parlar només de mesures policials si no s'analitza els motius pels quals, per exemple, hi ha delinqüència, no? Què és delinqüència? O fins i tot quan ens basem en estadístiques a Barcelona, molts cops parlen de que el que més molesta la gent són coses que contempla l'ordenança del civisme. Clar, quan entrem ja a determinar què és civisme, què és no civisme, aquí veurem com en funció de les diferents perspectives, no? I de la diferent ideologia, la tolerància a uns comportaments o a uns altres seran diversos. Per tot això entenem que no es pot tractar només en termes de major